Anem a per el quart vídeo. En este explicarem la neteja general del saló. Primer que res, ha d'estar ben ventilat. Les ventilacions no han de crear corrents d'aire. Mínim 5-10 minuts, 2 o 3 vegades al dia. Podem mirar a veure en quin moment no tenim a ningú client i aprofitem i ventilem, ¿vale? Evitar portes obertes que no donen corrents, ¿vale? Les portes obertes que no donen corrents, millor, perquè evitem que no se contaminen els pous. Però totes les portes que a l'obrir per donar ventilació creen corrents hauran d'estar tancades. Què més? A l'hora d'utilitzar el secador que s'està creant corrent, ja hem dit que els professionals han d'utilitzar viseres o pantalles facials o ulleres. I en quant a el que és la neteja del saló, normalment els productes de neteja que utilitzem, la majoria són efectius contra el virus. Per a desinfectar, sobretot utensilis metàl·lics, és preferible l'alcohol de 70 graus. En quant a l'hora de rentar el piso, se pot mesclar 1 litre d'aigua en 50 grams de lejía. I a l'hora de ficar el sabó en el bany, també podem ficar en la mateixa concentració una miqueta de lejía en el sabó del bany. Evitarem els tèxtils, intentarem utilitzar paper d'un sol ús a l'hora de netejar. Cada un netejarà la seva àrea, si pot ser. Les superfícies se comencen a netejar de les que creguem que són més netes o menys contaminades a les més contaminades. Evitar passar la mateixa cara del paper en el desinfectant diverses vegades per la mateixa zona, sinó és qüestió d'anar arrastrant, una neteja d'anar arrastrant, d'arrastre, de la zona més neta a la més bruta, a la més contaminada. I què més? Tindre en compte les zones comuns, com són els poms, el timbre, el passamà o la porta principal, quan es penten, ¿vale? Seria convenient que fos el professional qui obliga al client. Sempre no serà així i serà el client el que es pente i aquesta zona és una superfície comú i possible amb molta probabilitat de contaminació. L'haurem de tindre en compte. Cafeteres, si n'hi ha algun microondes que també faci ús els clients, també s'haurà de netejar sovint. A l'hora del telèfon de recepció, de l'ordenador, si tenim, o d'una caixa, tot el material s'ha d'anar netejant. ¿Vale? Què més vos puc dir? Tot el material que no siga necessari, floreros, alguna figureta, revistes, qui tinga dispensador d'aigua també és recomanable retirar-lo. En els salons en els que hi hagi alguna àrea per als xiquets, seria convenient delimitar-lo i que no fos accessible o, si és possible, eliminar-lo. Que n'hi hagi les cadires o els sillons necessaris, que no hi hagi més del compte. Intenteu llevar quantes més coses millor. I quantes més poquetes coses hi hagi en el saló, millor. Més fàcil per a vosaltres, per a la neteja, i menys superfícies que són possiblement superfícies de contaminació que el client en un moment donat les toca. ¿Vale? Evitem estos riscos.
Vinga, este ja és el quart vídeo que el donem per finalitzat.